Aquí al Valle de los Caídos la reacció no només ha sigut la dels familiars, amb els crits que feien quan sortia l'ataúd de la Basílica del Valle de los Caídos cridant Viva Espanya o Viva Franco, sinó que fins aquí al Valle de los Caídos també s'han apropat alguns seguidors franquistes que han criticat l'exhumació del dictador i han desplegat algunes pancartes mostrant la seva contrarietat a aquesta acció que s'estava desenvolupant aquest matí aquí al Valle de los Caídos. El president del Partit Popular, Pablo Casado, també s'ha referit a aquest fet, ha dit que s'ha de parlar de futur i no de passar. Tot això passava mentre els partits d'esquerres aplaudien l'exhumació del dictador Francisco Franco. Des del Partit Socialista, José Luis Ábalos ha volgut defensar l'acció que ha portat a terme el govern central d'exhumar el dictador i ha dit que és un èxit de tots els demòcrates. Es un atropello que el gobierno de turno venga a sacar a un jefe de Estado porque le da la gana, porque no le gusta, o sea, que se ocupe de los vivos y no de los muertos. La satisfacción inmensa que le produce la UGT, que el dictador ya no esté en el Valle de los Caídos. Es una deuda histórica que tenemos con las decenas de miles, seguramente centenares de miles de militantes de la UGT que perdieron su vida por luchar por la democracia y la libertad. El 10 de noviembre no se vota sobre nuestro pasado, felizmente pasado. El 10 de noviembre se vota sobre nuestro futuro, las preocupaciones reales y la España que tenemos que legar a nuestros hijos. Es temor a que el Partido Socialista rentabilice algo que es de todos los demócratas, pero sobre todo se lo debemos a la memoria de aquellos que lucharon por la libertad y fracasaron frente a quienes la negaban.